De reptes i conflictes, res envejable. El seu principal dilema és el del dèficit fiscal. El president dels Estats Units està obligat a buscar un acord per poder augmentar el límit del deute de l'Estat. Si Obama no aconsegueix convèncer el Congrés, només hi haurà un camí: reduir les despeses federals. Es calcula que la Casa Blanca hauria de retallar $500 milions. El tema central d'aquesta campanya presidencial s'ha enfocat en l'atur. La qüestió és com recuperar els 9 milions de llocs de treball perduts durant la recessió. I la resposta és tornar a produir. Obama ha llançat programes d'estímul econòmic per la siderúrgia i la indústria de l'automòbil, però l'efecte real ha estat tènue i lluny del que s'esperava. El repte és convèncer amb incentius Apple, Nike o Intel perquè tornin a obrir fàbriques als Estats Units. La immigració també presenta importants dilemes. Ara mateix hi ha 12 milions de ciutadans estrangers en situació irregular. Formen part de la maquinària econòmica, són productius, ajuden a moure els sectors servei i agroalimentari. En el pla exterior, l'agenda està marcada per més disjuntives, com donar suport a la primavera àrab sense afegir més incertesa política al Pròxim Orient, com refer les relacions deteriorades amb la República de l'Iran sense distanciar-se d'Israel, com ajudar Europa a salvar la seva unió monetària. Però la més important és com replantejar les relacions amb la Xina. La República Popular es convertirà en l'economia més forta del món abans del 2020. Els Estats Units necessiten reduir el deute extern i això comença per limitar les importacions xineses. Però això és perillós. Els xinesos són grans compradors de bons del tresor i ajuden a mantenir a flot Wall Street. Barack Obama necessitarà audàcia i habilitat pel pacte. Audàcia i fermesa per fer flotar el país en un sistema econòmic mundial ple de dubtes. I habilitat pel diàleg davant d'una societat nord-americana políticament polaritzada, com mai, diuen, des de la Guerra de Secessió.